bon dia, benvinguda. De bé. És un tipus de patata que pot fregir va molt bé. Ai, ai, ai. Un estil de patata que no el coneixia gaire, aquest. És un que té la quantitat de midó adequada perquè fregeixi bé. Ja. Les tallem i allà faig. Vaig trobar tan bones. Fem una temperatura. Per això és un perfeccionisme enorme. Però jo fem una proposta. Pots fer un pet, M'ha fet molta il·lusió per la finalitat que té, per haver col·laborat amb en Guillem Soldevila, que és un gran dissenyador, i aquests nanos patateros, que són tan bons patateros, perquè he quedat parada de la professionalitat, la higiene, la cura, el compte de que la sal estigui tan en el seu punt, el cruixent de les patates tan en el seu punt. És bonic de veure com la gent ho treballa tan bé i per això després les trobem tan bones.